I marxem cap a l'embarcació de salvament marítim Salvamar Polaris, amb base al port de Vilanova, que fa fins a un centenar de sortides l'any. Principalment es tracta d'assistències a embarcacions recreatives o de pesca, però també per controlar que no hi hagi vessaments il·legals al mar. Aquest vaixell de socors és un dels que es poden visitar dins les activitats de l'Espai Far de Vilanova per conèixer aquesta i altres embarcacions de pesca. Hem aprofitat l'ocasió per pujar a bord i conèixer una mica més la seva feina. Darreres explicacions del patró de l'embarcació de salvament abans de donar pas als visitants a bord del vaixell de socors. Es tracta de l'activitat Puja a la barca, que s'organitza des de l'Espai Far de Vilanova i la Geltrú i que té la voluntat de donar a conèixer diferents embarcacions que es troben al port vilanoví i les diverses tasques que realitza cadascuna. En aquesta ocasió ha estat el torn de la Salvamar Polaris, l'embarcació de salvament que té base a Vilanova. Precisament els expliquem les funcions que realitzem, les tasques que fem, per exemple, el rescat, tot això i tal, i quan pugen a bord doncs, ensenyem doncs, els equips que portem, perquè vegin una mica més res, que es facin la idea no?, de que portem doncs, bueno, una sonda per saber el fons i tot això. Tenim un plotter GPS, que és el que quan ens donen a vegades una localització d'alguna embarcació, ens donen la latitud i la longitud, nosaltres la marquem i llavors ens registrem allà i normalment anem cap allà. Depenent de si hi ha vent o no hi ha vent, si hi ha mar o no hi ha mar, doncs potser deriva una mica la posició, però bueno, per anar el més aproximats possible. La Salvamar Polaris realitza fins a un centenar de sortides a l'any. Principalment són assistència a les embarcacions recreatives o de pesca que han tingut alguna avaria, de socors a persones que han tingut un accident a mar i, a més, a escala mediambiental, controlen els vessaments il·legals. Els tres membres que formen part de la tripulació, el patró, el mariner i el mecànic, han d'estar les 24 hores del dia als 365 dies de l'any disponibles. La majoria d'embarcacions que remolquen són recreatives. Pensa que tenim ports molt grans aquí. Vull dir, tenim Port d'Inesta, tenim el Garraf, tenim Sitges, Vilanova, tenim Segur de Calafell, tenim Comarruga, tenim Roda Barà. I això són ports bastant grans, que el vaixell de recreo és bastant gran. De totes maneres, aquest port, les embarcacions que tenim de pesca, que tenim doncs, bueno, els barcos grans, doncs, també déu-n'hi-do, saps? Que a vegades es doncs, passa, no? I les xarxes se'ls pot enganxar a les pales de l'hèlice o coses d'aquestes. Llavors, clar, és quan o se li espatlla la maquinilla i no poden pujar la xarxa, llavors tenim que anar nosaltres a donar-los un cable i remolcar-los cap a port. Les visites a les barques s'organitzen un cop al mes des de l'Espai Far de Vilanova i acaben amb un tast mariner al peu del far. Altres embarcacions que també es poden visitar i conèixer de ben a prop són les dels pescadors, amb els seus diferents arts de pesca.